Hola, em dic Maria Jodar, soc de primer d'ESO i avui us recomanaré el llibre del Diari de Grec de Jeff Kinney. Aquest llibre es diu Diari de Grec Tot o Res i és l'últim que han tret d'aquesta col·lecció. El Diari de Grec és una col·lecció que va d'un nen que va a la secundària que es diu Grec i té el seu millor amic que es diu Rowley i la seva família que està composta pels seus dos pares, el seu germà gran que es diu Rodrik i el seu germà petit que es diu Manny. El Grec viu moltes aventures a l'institut i al carrer. Li agrada molt passar-s'ho bé, però a vegades el que fa no li acaba de sortir molt bé, però ho tornen a arreglar. El Grec sempre està amb el seu amic Rowley i viu moltes aventures en diferents llibres. Aquest és l'últim que han tret, que es diu Tot o Res, que va d'en Grec i les seves travessures per fer una pel·lícula de terror. Com que jo vaig a la secundària, doncs, et pot ajudar a passar la secundària bé, divertit. Jo recomanaria aquest llibre a les persones que li agraden l'humor i s'ho passen molt bé llegint. M'agrada molt aquesta col·lecció perquè em fa riure molt i és molt divertit.